jo sóc la Buja, tinc 27 anys i porto més de la meitat de la meva vida vivint aquí a Girona. Però des de fa 9 anys que tinc residència. Soc catalana, soc saharaui. Em sento catalana perquè he viscut, com he dit abans, més de la meitat de la meva vida aquí. Vull dir que em sento molt identificada, estic inclosa, he estudiat aquí, treballo aquí, pago impostos. I què em penso de no poder votar? Doncs que no em representen a mi els partits polítics que representen o les persones que es presenten per les eleccions, no em representa cap d'elles. Perquè a mi un partit que no inclogui les persones migrants o les persones racialitzades no em representa, perquè jo sóc tan racialitzada com catalana. Crec que m'he inclòs, no sé com dir-ho, és que no m'agrada la paraula integrar. No m'agrada perquè quan parlem d'integració estem recordant-hi la persona que és migrant o que és racialitzada, que l'hem d'integrar, no? Que com a persones blanques autòctones de la població hem d'integrar les persones que venen, no? Per canvi, incloure és com aquesta persona ja viu a la nostra comunitat però creem espais comuns per conviure juntes, no? O per crear alguna cosa juntes. Per tant, crec que la paraula integració hauria d'abolir-se completament. M'encantaria poder votar, m'encantaria poder sentir-me totalment partícip en aquesta comunitat, perquè sóc part d'aquesta comunitat.